Com és que tenim estat? Ei, perdó. Només de 20 minuts que t'espero. Ja estic, ja estic. La sessió comença d'aquí un quart d'hora. És que saps que m'ha passat de cop i volta, se m'ha acudit una recepta i no he pogut evitar de provar-ho. Mira, ei, què et sembla? Gelat de praliné amb una ganache de xocolata, amanato i caramel d'eucaliptus per sobre. El Sergi em farà un monument. Mira, és lleig que ho digui jo, però és que em farà un monument. És així. Al·lucino. Què passa? Sí, abans he entrat a dir-te que ja era aquí i m'has dit que només havies de recollir i canviar-te i ara resulta que estàs ben prou. Ja està, 10 minuts, ja 10 estic. Minuts? No arribem al cinema ni de conya. Doncs és una pel·lícula d'aquestes que si perds el fil al cap de 5 minuts ja l'has enganxat una altra vegada. Ah, quina gràcia, doncs no. Jo per veure una pel·li començada prefereixo no veure-la. Doncs no la mirem, ja està. Si aquestes pel·lis em foten cada dia a la tele. Però què dius? Si te fotres hòsties els uns als altres. No, senyora, no, no, no. Hi ha una història al darrere. Uns personatges, una simbologia. Mira, em sembla que els cinemes aquests de Mataró fan la pel·li aquella també dels amics que es perden a la selva i no sé què, aquesta que fa riure molt. Aquesta és a dos quarts, aquesta sí que hi arribem. Has fet expressament? No. I tant, clar, t'has posat a fer les proves perquè féssim tard i així tenir una excusa perfecta per anar a veure l'americanada aquesta dels amics perduts. Jo m'he posat a treballar i he vist que s'allargava i he pensat que això podia ser una solució. Doncs jo no penso gastar els diners per veure una pel·li estúpida. Doncs ja et convido jo. No, mira, jo volia veure la pel·li que vull veure, eh? I la vull veure sencera, o sigui que jo foto càmera. Hosti, tio, ets un egoista. Ah, jo? Home, o es veu la pel·lícula que tu vols veure o qui no es veu cap pel·lícula. Però com havíem quedat, Imma, eh? Si tu no et ve de gust veure aquesta pel·li, m'ho podies haver dit d'entrada. Per mi no és tan important la pel·li. Potser per mi és important trobar-nos. Doncs mira, ja ens trobarem demà. Eh? I va, no, 5 minuts ja estic. Que no, que no, que no, que passo, que ja conec que tu dius 5 minuts i després és mitja hora. Hòstia, ei, on vas? Però què fots? Proves i anem a casa meva. I la pel·li? A prendre pel sac, la pel·li. Em canvio en mig minut. No et moguis, eh?